Vota'ns per la municipalització de serveis públics. Us demanem el vot de CGT per igual feina, igual salari. Et demanem el vot per la CGT perquè lluitem per la igualtat de gènere i estem amb la lluita feminista. Us demanem el vot per la CGT perquè ens calen alternatives sindicals als nostres centres de treball que defensin els drets de la plantilla. Et demanem el vot de la CGT per acabar amb la pèrdua del poder adquisitiu. Demanem el voto per la CGT per aconseguir les 35 hores i l'entrada de nou personal. Prou de precaritzar a les persones a l'Ajuntament de Barcelona. Tu decideixes. Vota la CGT.